si fos en una època normal, no estaríem aquí on estem ara gravant aquest programa. Seguim aquí al còdol dret, perquè això, habitualment, si aigua, la tindríem a aquesta altura. Bueno, perdona, normal per tu, eh? Perquè fa 3 milions d'anys que era normal. Oh, jo no hi era. Ah, no, però vull dir, clar, normal és molt... Quan jo era petit, ja, venia aquí, no podia entrar perquè tot això estava cobert d'aigua. Ja hi era el pantano quan eres petit, tu? Sí. Bueno, dir, tot això no, era... sé quina, no sé quants anys tenia jo, no era... que ho va fer el pantà. No era mar quan tu eres petit, això? No era el mar. El mar llavors, bàltic. El mar va anar retrocedint, sí. Que sí, no? Sí, sí. Va quedar això. Ja ho veus, veita, queda aquella pedreta, aquí queden quantes parets. Aquí hi ha panota. Encara hi ha rajola. Aquí, hi ha panota, això es pot robar encara. Podem, sí. Què més? Si fa falta alguna rajola. I allà una cosa verda, què és allò també? És un flotador allò, no? Què és allò verd allà? No sé què és, ja ens hi acostarem. Mm. Ja ens hi acostarem. Aquí hi ha la piscina, i a la piscina encara està... Hi podem entrar està també, aquí. Està buida, està seca, eh? O sigui, si vas nedant per aquí, no nedant no gaire. Aniria a separar el pantà, el... perquè aquí darrere passa el que seria el riu Ter, oi? Suposo, clar. És el Ter, el pantà de Sau? Jo diria que sí. O és el que... És el, com es diu el riu aquest el de Vic? El Ter és el que passa, però no, el Gurri no. El Gurri no? El Gurri no, però el Ter, però el Gurri... Somarroda, no? Qui sé, jo sóc del Moianès, què m'expliques ja, a mi? Ja, com que no teniu rius, ni aigua, ni mar... Bueno, ja tenim catarates. Ah, sí, sí no. Ara un avi se'n va operar fa poc, sí. Doncs escolta, i què? I què? I aquesta muralla, què? La muralla del temps, sí. Filma, no grava, no, filma la muralla, Albert. Això encara queda en peu, eh? És una muralla numida. Ara no és humida perquè... Com aguanten les obres d'anys? Antes. Això si fos obra nova de fa 10 anys ja seria terra. No fa de temps. Ja seria terra. Igual que el campanar de Sau i tot plegat. I tant. Tot això que l'han arreglat una mica. Que per cert, queda pendent fotre un programa, no programa, programa des de les catacumbes del pantà de Sau. Albert Begué ens ha dit que els pròxims programes els gravarem a les catacumbes. Hi ha catacumbes? I si no els farem nosaltres, porto un pic i una pala, un moment foteu una mica de catacumbes, una mica de cripta, i ja està. Perquè dalt hi ha estat molta gent fent-se el pinxo, però les catacumbes qui ha estat? Sí, sí, no. I és que quan el farem segurament... I segons com, amb el Pep Pulvet tocar el saxo dintre també. Saps què vull dir o no? Pep, per això. Ja li direm, si vol venir a fer el pròxim programa, ell porti el saxo, i tu portes la guitarra. I tu què portes? Tu sempre vas descansat, no? Jo porto el flabiol. Va, vas molt descansat tu, no? Sí, no. Molt bé! No em negaràs, tu, que ets del Moianès. Hòstia, ara sembla que feis els pastorets. No em negaràs, que sí. És maco, tot això, eh? Sí, és molt maco. Sí. Bueno, a veure... A veure, Sebastià, ara en sèrio, eh? Maco... Hòstia, no sé, a veure... Sempre m'ha d'esgarrar tot. Sí. Tio, maco no és. A veure... No, bueno... És un pedre... Bueno, és una merda, wow. Això. Això és una merda, home, que maco ni... Això és una merda. Que no hi ha mai bé que no li estigui bé a tothom, Paulín. Oh!